Les carnisseries viladecanenques ofereixen aquests dies als seus clients un dels menjars tradicionals de l'arribada del Carnaval. La botifarra d'ou, un elaborat fet a base de cansalada, cap de llom, ou i espècies, és un dels aliments típics del dijous gras, també conegut com a dijous llarder. En esta época se pide la de huevo. Luego también tenemos otras butifarras, las del perol también se vende muy bien. Ahora hacemos una de nueces, también se vende muy bien. Pero en esta época de la cuaresma es la de huevo. Esta semana es cuando la gente más la compra. Altres menjars típics i més populars de dijous gras són les truites de qualsevol tipus i també la coca de llardons. Amb el pas dels anys, cada família ha anat adaptant aquests costums als seus propis gustos. Sí, tortilla de patata, espinaca. La botifarra no me hacen gracia. Algunas veces compro la butifarra, pero nada más. Coca en vez en cuando también, nos gusta de hacer una extraordinaria, ¿no? Y botifarra, vamos, las cosas de rutina, como siempre. Un any més, dijous llarder i les seves tradicions gastronòmiques marquen l'inici de les festes de Carnaval que s'allargaran fins al 17 de febrer, dia en què enguany cau el dimecres de Sembra.